codi marró, repeteixo, codi marró. El nom en clau és Josep Maria. Vull viure d'aventures, vull viure de tot. El búnquer. ...1872, Madrid, Espanya. Hem anat fins a Madrid, però... Què? A trobar-nos amb un catalanet de 21 anys. No. Té la mirada pura i brillant i es diu Francesc. Malament, perquè un català no hi ha de fer res a Madrid. Oh. Això, noi... No hi ha de... Tot i que és una ciutat preciosa. Sí que ho diuen, eh? No, què vols dir que ho diuen? Eh? Que no l'has vist, tu? Hi vaig anar un dia. Madrid? Vaig anar a veure una semifinal... No, una final de la Champions, no. Que era de l'Espanyol, era de la Copa del Rei. Ah, molt bé. Molt bé, molt bé. Vaig anar a veure la final de la Copa del Rei Espanyol-Saragossa. Van guanyar? 4-2, em sembla. Molt sí, bé. Va guanyar la Copa del Rei l'Espanyol. Bon viatge, doncs. Sí, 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 sí. Que si no, imagina't. No, no. Vaig anar fins i tot a veure la semifinal a la Coruña, contra el Deportivo de la Coruña. Carai, sí que t'agradava l'Espanyol. Al meu pare li agradava molt, sí. Jo a tu no tant. No? Jo, normal. A mi m'agradava que em deixés portar aquell cotxe que tenia ell. Quin cotxe tenia? Tenia un Mercedes. El teu pare? Sí. Sí? Molt, que a casa, mira, bueno... Van anar bé les coses, no? Sí, sí, sí. I va parar la Guàrdia Civil tornant de la Corunya perquè anava a 150 i ens van fer una miqueta de multa. Un Mercedes que torna de la Corunya sempre l'has de parar. Clar. Sí. Ja, no és culpa de la policia. No. I amb un nano de 18 anys no, a dintre... No. T'ho diràs. Ja. Bueno, no despistem, va som a Madrid, amb en Francesc. Què fot en Francesc a Madrid? Ha anat a estudiar, no ha anat a veure l'Espanyol. No. L'avi d'en Francesc era veterinari, el seu pare també ho era, ell vol aprendre l'ofici per continuar la tradició familiar. Veterinari? Sí. Com es diu en Francesc de cognom? En Francesc de cognom es diu Francesc Darder. Francesc Darder, el del museu, el del negre de Banyoles? Sí. Però tu que ets boig, jo visc a Banyoles. Tranquil. No podem parlar malament d'aquest heroi. No passa res, Jair. Val. No passa res. Si en Francesc va fer les coses ben fetes, no tenim per què tenir cap problema, ningú s'hauria d'enfadar... Però és un tema molt sensible, jo no vull que em trenquin la carn. Però llavors la gent comença a estimar-me. No passarà res. Ja et consideren... Cosa que no m'ha passat a cap altre poble on he viscut. Et consideren com es diu, banyolí? Banyolí, no encara. No, home, això és una cosa que t'has de guanyar. T'has de guanyar molts anys. Has de fer coses pel poble i no he fet res pel poble encara. De moment tenim en Francesc Darder a Madrid i us hem de dir que el nano és un estudiant de veterinària exemplar. Treu bones notes i és el més aplicat de la classe. Es llicencia amb honors i el 1874 se'n torna cap a Barcelona, el lloc on va néixer. Poc temps després d'arribar, en Francesc ja munta una consulta veterinària pròpia. El gran establecimiento de la veterinària. Ostres, jovent emprenedor sí. I el tio no s'hi posa per poc, no, eh? No. El gran establecimiento de la veterinària. No li... Posa-li un nom més proper, també, sí, no? Sí. Doctor Mascota. Sí, bueno, també els noms de les botigues d'animals, Déu-n'hi-do. Sí, què, Déu-n'hi-do. N'hi ha algun que... Què? Déu-n'hi-do, eh? Guau-guau. Guau-guau. Mi... Gatet. Sí. És que n'hi havia alguna altra. Que no t'acaba de fer el pes? És que no recordo alguna, però em vaig llegir. Però botiga que hi venien coses per animals o veterinària? Perquè als llocs, a les veterinàries d'animals diuen totes iguals. Totes diuen canis. Clínica, veterinària, canis... O perris. Sí. Bé, en fi. En Francesc és un emprenedor i té visió pels negocis. Té empenta i ganes de menjar-se el món. A més de muntar una consulta pròpia, funda una revista que es fa molt popular. En lectures? No tan popular. No. La revista també hi surten animals despullats, però no. No, lectures no. Està bé. Lectures? Encara hi ha aquella secció del Tot i Més, allò del cor en català. Home... Era molt maco, allò. Era de lectures, allò? Era de lectures. Allò estava molt bé. El Tot i Més. Espartac Paran s'ha comprat un cotxe. Perfecte. És el màxim que et dona el cor. A Catalunya, sí. Ara sort que hi ha en Carandell, la Marta i la Juliana. Sí. I ens estan donant... Per què no fan una revista?
en paper, que sortia en paper. Tot el que no surti d'aquí... El que no surti d'aquí en paper. Des d'aquí, si ens estan escoltant els companys de Catalunya Ràdio, sí, del que no surti d'aquí, sí, sí, Roger, sí, Carandell, sí, Juliana, sí, sí, la Marta, sisplau, feu l'edició en paper del que no surti d'aquí. Que no surti d'aquí en paper. Que es diu així, així, eh? Que no surti d'aquí en paper. En paper. I que el jovent de Catalunya cada dijous pugui anar al doncs seu sí, quiosc de confiança. Doncs sí, doncs sí. És una molt bona idea, que passa que ja comencen a necessitar paparazzi, eh? Clar, llavors... Perquè ara no el necessiten. Perquè el Jordi Borràs, que vagi a fer fotos, en vez de fer fotos mira, a nazis. Exacte, mira, Jordi Borràs, des d'aquí. Prou de ja jugar-te ja la vida. Està. Prou de jugar-te ara la vida. Ara has d'agafar-te, ja t'estàs fent gran, una cosa més tranquil·leta, Jordi, algo... Paguem-li un sou a en Jordi Borràs, entre tot Catalunya, perquè no el matin. Els nazis ja sabem com som. En canvi, no els hi facis si, més fotos. Ves a empaitar, si la Taylor Swift ve a Puigcerdà... Exacte. Ves a empaitar la Taylor Swift, que molt malament ha d'anar perquè et mati la Taylor Swift. Bueno, liar molt bueno, està una mica obsessiva últimament, també. Sí que és veritat, sí. I fa pinta d'una pipa a la guantera. En fi, la revista que funda el nostre amic com no és diu, el Lectures. Com es diu? La revista d'en Francesc és una revista especialitzada en zoologia, sí, i es diu Zuckerix. Com el de Facebook. Sí, més o menys. No em sona pas de res, això. Zuckerix. És una revista de l'època. Principalment s'hi poden llegir consells veterinaris i aprendre curiositats dels animals. Que bé. A la revista Zuckerix també hi ha articles de caça, pesca i una part destinada a la gran passió del nostre protagonista, la taxidèrmia, els animals dissecats. Però escolta, és una revista d'animals, però la meitat de la revista parla de matar animals. Sí, no? Sí, pesca, caça, dissecar-los... Bueno, aviam. En Francesc li encanta la taxidèrmia. Sempre que té 4 cèntims els inverteix a comprar animals dissecats. Té una gran col·lecció particular. Els exposa a la seva consulta veterinària. Li fan companyia, molta, també. Sí, home... a més, li serveixen de reclam. La revista fa propaganda dels animals que té exposats i quan la gent els va veure, en Francesc llavors els ofereix serveis veterinaris. Oi que no vol que el seu gos acabi així? Doncs miri. Doncs prenguis aquestes pastilles. L'estratègia funciona i de mica en mica el nano es fa d'or. Però ja et dic, a mi un veterinari que té la clínica plena d'animals dissecats no, em genera zero confiança. És veritat. Zero, I aquests són els pacients que no hem salvat. Sí, però miri, tot i ser morts, fan companyia igual. Eren altres temps, també. La col·lecció d'animals dissecats és tan gran que en Francesc els té exposats en una sala a part. Ja no els té la consulta. Ara té com un petit museu. Si vols anar a veure els animals dissecats, no cal que vagis al veterinari. Només has de pagar l'entrada del museu i ja està. És una màquina de fer diners, aquest tio. Sí, senyor. Entre consulta i consulta, bueno, el tio també té el museu, té la revista, sí, la revista d'en Francesc, entre la revista, la consulta i el museu, guanya calés llargs, sí, guanya calés, eh? Guanya sí, pela, sí, clar, eh? Clar, clar. També té temps per conèixer la Joaquima i formar una família plegats. L'any 1877 es casen. Joaquima, que guapa, Joaquima! Que guapa. No es posa aquest nom ja, eh? No, Joaquima, no es posa. En coneixem alguna, però... De Joaquima, coneixes? Una Quima. Una Quima, està bé. Sí, és esportista. Doncs si t'agrada el nom de la mare ja veuràs el dels fills, perquè arriben fills, eh? Ah, sí? Sí. Quants va? Oh, quin merder! En Francesc i la Joaquima han tingut 4 fills, que no són gaire importants en la història, però mira, et diré els noms, ja que em veig interessat sí, en els noms. Sí, sí. Perquè vegis que hi havia una època on fins i tot a la ciutat de Barcelona els nens tenien noms normals. No, t'ho prometo. No pot ser. Això va passar, Jair. Aquesta Catalunya va existir. A Barcelona, eh? Els nens es diuen... Em faràs plorar, digue'm. Gregori. Ostres. Pere. Sí. Joan. Sí. I Paquita. Oh! Quin goig! Déu meu! En Gregori i la Paquita. La Paquita. Com em trobi dos barcelonins joves un dia que es diguin Gregori i Paquita, home, els adopto. Els abraces... Els hi passaré una pensió, t'ho juro, eh? Amb 30 anys, en Francesc munta un altre negoci, una botiga dedicada a la cria i reproducció de conills. Molt bé, i quan triga a tancar-la? No, perquè la tenca, no la tenca, és un èxit. Es diu El Conejar Modelo Barcelonés. Això segur que és una... Això és una, això és una casa de barrets. I punt. Ostres, nano. El Conejar. Igual no ho va fer amb cap... No ho va fer amb cap mala intenció, però algun borratxo se li devia presentar, sí, segur. Un whisky. No, perdoni. No, perdoni, aquí reproduïm conills. És això? No me venga con metàfores. Que estoy borracho.
La seva botiga sempre està plena de gent interessada a comprar conills. Tots els projectes li van de cara. I al cap de 2 anys el nostre amic fa una tercera inversió. Funda una altra revista zoològica, El Naturista. Noi, a veure. És que de veritat, és que, aviam, jo, si vas a buscar la llista de negocis, El Conejar Modelo Barcelonés, El Naturista, al final dius, bueno, aquest senyor... Aquest senyor el que vol és anar amb pilotes tot el dia. I a part, la clatellada que li fotrà Hisenda, perquè quan comences a diversificar... tants negocis. Això m'ho fas amb nòmina, com que sóc autònom, pam! En Francesc també ha vist que tenir tots aquells negocis pot ser un problema, sobretot perquè es passa més temps anant d'una banda a l'altra de Barcelona per poder-ho controlar tot. Clar. És llavors quan decideix comprar un sol edifici. Un edifici sencer que anomena Casa Darder. Allà és on concentra tots els seus negocis. Les exposicions d'animals es fan a la planta baixa. Al primer pis hi ha la consulta, i a les golfes és on hi ha el bullici de veritat. Allà hi ha les redaccions de les dues revistes. Vinga, vinga. I per la música diria que no hi ha escales, hi ha tobogans. Sí! No? Va, més ràpid. Vamos, vamos! Un moment, que ara es tira el guepard! I en Darder sobre. Sí. La intenció del nostre protagonista és convertir la Casa Darder en un museu d'història natural on exposar els 1.000 animals dissecats que té. 1.000 animals? 1.000. Pensava que anaves a dir que tenia un parell d'esquirols al prestatge. No. I unes banyes, penjar-hi l'americana. La col·lecció d'en Francesc és immensa. Ostres. Té molts animals, de tota mena, i de tots els indrets del món. Ara ja fa dies que s'ha especialitzat a comprar animals exòtics. Ostres, té un tio allà a Wallapop tot el dia buscant, Un ojeador d'animals. Ha sortit ara, Francesc, ara ens ha sortit un estrus. Molt ben parit, M'ha trucat aquell contacte que tenim a Uganda. Sí. I diu que té un estrus que està molt... Compra'l. D'altra banda, els animals autòctons ja fa temps que els està dissecant ell mateix. S'hi ha especialitzat i ara és un expert taxidermista. Pàgina 6 i anem prou bé pel que fa a bestieses, eh? Sí. Espera't. Aviam. Resulta que en Francesc... Sí. S'ha obsessionat tant amb el tema de la taxidèrmia... Què? Bueno, què passa? Què li passa? Diguéssim que no té gaires escrúpols a l'hora de dissecar els animals. Sí, és a dir, si en Francesc està interessat a dissecar un animal en concret... Què passa? Que has d'esperar, que es mori. Home, clar, No? Què vols dir? Que no té paciència, en Francesc. En Francesc és de... Té la metxa curta. Va, jo el vull, aquest el vull. ¿Cuándo sale? Però si està molt fresc. Ara el tio prefereix comprar l'animal quan encara és viu i sacrificar-lo per després dissecar-lo. Escolta, bueno, és que el vol quan és jove. És que tothom aquí... Però imagina que t'interessa una tortuga d'aquelles que viuen 130 no! anys. No! Jo la vull dissecar ja. Hem d'esperar que es mori, d'això, qui ho veurà, això. No. En Francesc només té una prioritat, que és que el seu museu faci goig. Inverteix molts diners en la seva col·lecció i també gasta una fortuna en publicitat. El nostre amic sap que és molt important tenir la premsa escrita a favor. Paga els periodistes perquè escriguin suposades notícies que en realitat resulten ser publicitat camuflada. És el Barnum català. Doncs una mica, sí senyor. Mira, tenim un article de La Vanguardia publicat el 1882 perquè us feu una idea una mica del que estava passant a l'època. El domingo se pescó en aguas de Badalona un delfín enorme. Ostres, nano, no puc començar millor la notícia. Es un delfín de una magnitud como no se recuerda. El ejemplar lo ha adquirido el conocido veterinario don Francisco Darder, quien lo incorporará en su notable Museo de Historia Natural, cada día más enriquecido gracias a su inteligente propietario. I t'ho diu La Vanguardia. T'ho diu La Vanguardia, que no diu mentides. La Vanguardia sempre tan estricta. Molt estricta i molt objectiva. Sí. No, si el tio era intel·ligent, s'ha de posar la notícia. Si no, estàs mentint. L'intel·ligente, sí. Ja posar-ho davant. La premsa parla molt del seu museu, però, curiosament, mai es fa ressò de la part més obscura de la Casa Darder. La secció reservada. Ui... Ui, ara, que hi ha el laboratori dels horrors a la Casa Darder.
Ai, què passa? Ai, l'estanteria aquella del fondo del videoclub. Ai. És allà darrere les cortines aquelles que no tapen res. Resulta que el nostre protagonista continua afegint serveis a la seva consulta. Ara, en Francesc, s'especialitza en balsamar cadàvers. Bueno, mentre no dormi amb ells, no ha de passar res. Sí. Hi ha respecte pel mort... Exacte. El negoci dels cadàvers li aporta nous clients. Això sí, cada cop li demanen peces més estranyes. La gent té uns gustos un pèl excèntrics, tu. En Francesc sempre intenta satisfer la clientela. Així que la secció reservada comença a omplir-se de fetus i cranis humans. Bueno, és que la burgesia de Barcelona, si n'heu conegut algun... Noi. Sabeu que... Cranis tenen, humans, tenen aquell punt... Sí, quan ja tenen molts diners s'avorreixen sí, i... Sí. Què? I si comprem un crani? Sí, va, Josep. Bon regal per l'amic invisible. Sí. Nano, nano, què has fet? Què has fet? Ets boig o què? No. Que vam dir 10 euros. No. Els seus principals clients són estudiants de medicina i doctors, però en Francesc tampoc fa gaires preguntes. Mentre paguis, et ven el que necessitis sense demanar-te per què ho vols. Voleu fer un repàs d'algunes de les coses que ven? Sí, home, si us plau. Sí? Home, per això, venga. Aquesta gent que hi ha aquí ha pagat per això. Ha pagat per això, sí. Els anuncis que us llegirem són reals. Insisteixo, eh? Reals, eh? Els hem extret de publicacions de les revistes del nostre protagonista. Per exemple, l'any 1886 en Francesc ven un elefant dissecat per 2.500 pessetes. Home! És un elefant femella que anomena avi. Bona compra, però has de tenir casa grossa per un elefant dissecat. I què en farem d'aquest elefant, Josep? De moment deixa-la entrar. Que em fa gràcia, Mercè. Sí, ja gràcia. No, que no he tingut mai cap vici més que anar a veure el Barça. Doncs ja està. 2.500 pessetes és el que em costava l'abonament. Ara, mira. I tens un elefant, ara. Home, és meravellós. 2.500 pessetes. El fots allà al jardí, el canalitzes amb aigua i que tregui aigua per la trompa, fas una font. Queda una font preciosa. O dutxa per quan surts de la piscina. Ah. Anda, que no és de ric, això. Home. 2.500 pessetes en aquella època, ja ho mirarem a Dinero en el Tiempo. És que després. Només arriba al 1956 Dinero en el Tiempo, és la pega. Si té aquest fallo, aquesta web. S'ha d'actualitzar. O n'haurem de buscar un altre. Amenaço, eh? Amenaço. Si ens esteu escoltant els informàtics de Dinero en el Tiempo, heu de posar l'opció que arribi almenys fins a 1.800. 1.800, no demanem més. Perquè 1.956 quedes molt limitat, home. Ja, pràcticament eren vius. Però 2.500 peles al 1.886 devia ser un picotasso. Un pico, déu-n'hi-do, però és que és un elefant, eh? També ven un tigre de Bengala, una girafa i un lleó per 1.000 pessetes cada un. I un os blanc. Oh. Un os blanc que denuncia com un poco amarillento debido al paso del tiempo de la pieza. Aquest ja te'l deixa per 600 pessetes. 600 perquè... pessetes per un os mig podrit? Sí. Aquí té els meus diners. Perquè un os blanc sí que queda bé a l'entrada, eh? Home, esperis aquí l'entrada, que ara la tindrà en Peyu. Al costat. Sí. Està allà al costat d'un os dissecat. A més d'animals dissecats, esquelets i fetus, en Francesc ven altres peces que només saben valorar els clients més exigents. Ven... una mòmia peruana i una de mexicana per 250 pessetes cadascuna. Trobo barat, ho comparat amb l'elefant? Doncs sí. I el susto que et fot és més gros, home. Eh? Home! També ven el crani d'un nen dins una ampolla de vidre. Mm? Home! Que l'ha venut, no l'ha matat ell! Sí, i que no és d'aquest... No... Vull dir que ja hi passava per ull el crani. No és com aquells barcos petits que els munten a dintre. No és un crani que l'han anat ficant a dintre. No, ja hi era. El cap tallat d'un assassí, també ven. Ostres! I l'estrella de la col·lecció, un senyor negre dissecat. Ja hi som, ja havia d'arribar el moment. Noi. Ah, no sé si marxar, quedar-me aquí. Queda't, que estaràs més bé aquí que Banyoles. És que aquí tothom és molt jove, però jo aquest senyor l'he vist. Home, i tant. La peça, que segurament us sonarà a molts dels que ens escolteu, és un home de Botswana de poc més de metre i mig que han vestit com un salvatge. Li han posat un tros de drap que li tapa les parts íntimes, li han posat una llança també i poca cosa més. És una estampa espectacular que es ven per 7.500 pessetes de l'època, una autèntica bestiesa. En Francesc va comprar l'home dissecat a uns francesos al voltant de l'any 1887. Si heu de culpar algú és els francesos, ja ho veieu, eh? Sí. Ell l'ha comprat. L'ha comprat. Allò ja no l'ha dissecat ell, eh? Ja estava al mercat. Sí. Sí.
Que es havien explicat moltes bestieses. Sí, l'ha comprat. I aviat es penedeix d'haver-lo comprat perquè... Mira, ja sigui pel preu o per la dificultat d'encabir una peça com aquella al menjador de la gent... Has de ser molt ric. Molt, molt, molt. I està molt loco, eh? És que no sé on te'l poses, no ho sé, no ho sé. A l'entrada... A l'entrada és un impacte massa gros. És massa gros. L'os polar t'ho compro. Sí. Entres i fas, ostres. Carai, tu. A veure, ja quan vas a casa d'un ric, sí, que ja hem anat a casa ja de rics... Ja, ja, sí, ja vas amb un altre xip. Ja vas amb un altre... Vas preparat pel que veuràs. Sí. Llavors l'os polar impacta, però no fa enrere. No. En canvi, senyor dissecat... Amb com una a llança. Mínim, com a mínim, al menjador. Sí. Sí, has de, almenys que ja faci un rato que ets a dins. Faci un rato i t'hagis pres dos martinis. Brrr. La primera inversió d'en Francesc que ha sortit malament. Ostres. El senyor de Botswana ha dissecat perquè ningú li vol comprar aquell pobre home. Econòmicament, per això, ell continua igual de bé, no heu de patir. És un dels veterinaris més prestigiosos de l'Estat, un home poderós i amb contactes a qui a finals del segle el nomenen director del Zoo de Barcelona. Fixa't. Al tanto, eh? Allà s'hi estarà una pila d'anys. Ara sí, ha trobat un lloc que li agrada i a mesura que es fa gran es desentén de la resta d'empreses i negocis. S'ha de saber plegar. Has de saber plegar. Has de saber plegar, Joaquín Sabina. En Francesc comença una vida pràcticament de jubilat. Es compra una casa a Banyoles on passa gairebé tots els estius. Molt bé. Li agrada Banyoles, tu? Home, com no t'ha d'agradar Banyoles? Se sent molt arrelat a la població. Fins i tot el fan fill adoptiu. Sí. I per agrair el gest, l'any 1916... En Francesc decideix donar al poble de Banyoles tots els objectes de la seva col·lecció particular. Se'n fa el Museu d'Arder. Molt bé. El museu que té com a màxim atractiu una sala sencera on contemplar l'exemplar més emblemàtic d'en Francesc, el senyor negre dissecat. A veure, noi. A veure, si voleu després en parlem. Sí. Però... Els col·les hi anaven, eh? Jo vaig anar amb el col·le quan era petit. Vaig anar... I aquell viatge... Aquell viatge al museu sí. va fer que passés dels 10 als 15 anys de... llevant-me a minuts. Quarts de 3 de la matinada sí, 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 sí. amarat de suor sí, sí, sí. cridant mama de tant en tant. Mama! Perquè el negre no passa res, és una bestiesa és una bestiesa. Que fos allà, sí. que en aquella època no n'érem conscients perquè no estàvem deconstruïts no. ni teníem consciència. Però les altres coses que hi havia unes és que el menys preocupant era el senyor de Botswana. Sí, sí, sí. sí, sí perquè sí. Déu-n'hi-do, eh? I la canalla... La canalla preguntant, això és una persona? Ficat dins un pot, eh? Sí, sí, sí. sí, sí. I dos minuts més tard tots a fora menjant pollastre arrebossat. Sí, eh? Sí, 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 sí. Cap problema. Què, aquelles mòmies, Dani? T'han agradat? Sí, ah, no. sí, sí, sí. Sí, podem comprar una napolitana? Quan surt l'autocar, senyoreta? Sí, doncs més val que surti aviat l'autocar. Autocar i dos diazepans t'havies de quedar. En Francesc dona la seva col·lecció quan ja és tot un veterà. Té 65 anys i està molt malalt. Però què li passa? Mira, que tot i que hi ha una llegenda que diu que s'ha posat malalt per culpa d'una picada d'una serp, la veritat és que el que li passa és una mica menys èpic. En Francesc té gota. Hosti, ja t'ho juro jo que és menys èpic. Sí. Que et pots morir de gota. No Home, directament de gota, mal, eh? Fa molt mal, però el que sí que la gota és un indicatiu de problemes cardiovasculars, els mateixos problemes que l'abril de 1818 se l'emporten a la tomba. En Francesc mor a Barcelona als 67 anys. Francesc Darder, el voleu veure? Sí. Sí? Sí, sempre. Guaita'l. Què et sembla? No li posava cara, jo. Bon! No! Bon cabell, eh? Sí, una mica... Bon cabell, eh? Tenim una altra foto, sembla que tenim una altra ja. Foto del ja, Francesc Darder. Ep! És una... Ostres! Una barreja d'Anthony Blake i Pedro Almodóvar, sí. Doncs totalment d'acord. Sí. Totalment d'acord. Sí. I a més amb l'esperit sí. de l'espectacle d'aquests dos personatges. Home, amb Anthony Blake s'entendrien de seguida, sí, segurament. I amb Pedro Almodóvar poder li costaria més, però... Però segurament sí. Aviam, anem a veure què en pensa la gent del búnquer. Francesc Darder és digne d'entrar, sí o no? No! Ostres, tu! Però bueno, ostres, però bueno, què ha passat aquí? Com s'ha girat la truita. Tota la fira del darrere, a la gent d'Arenys de Munt, que també té esperit firaire, han dit que sí. Sí, però la resta del programa han dit que no. I avui no ens hi barallarem. No, home, jo ja vaig exercir el meu dret a veto en defensa d'un gos. Mira,
És veritat, el Museu d'Arder, mira, fa poc vam anar-hi amb la Neus. Encara és obert, eh? Si sí, és obert, és sí. obert, és diferent. Han canviat una mica la col·lecció. Sí, totalment. I què se n'ha fet de lo que hi havia allà dintre? Queda algun animal dissecat, algun ocellot a la part de baix, sí, algun pangolí o el de, així. El de Botswana el van repatriar, finalment, sí, no? Sí, el van repatriar, el van enterrar amb honors, diria jo, eh? Ah, molt bé. Bueno, diria. Molt, amb honors, eh? No amb un hort, eh? Que... No, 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 amb honors. Amb honors. Amb honors, no, honors, no, amb honors. Doncs res, Francesc Darder, gran veterinari. Gran veterinari. Senyor avançat per l'època. Sí, molt. Que va cometre alguns errors també derivats de la mateixa època i el mateix context sí, social, segurament. Doncs res, Francesc Darder no entra al búnquer. Fora. Fuera, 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 fuera. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Més informació tenim sí, sobre Francesc Darder, Banyolí, Banyolí il·lustre. Sí. Què passa? No, que aviam, no m'agrada el que ha fet. No. Però el veus allà, no, no, en ell no, eh? Veus el museu, és que allà a Banyoles. Hauria sent preciós que l'haguessin dissecat. Aquí, en ell? En ell, clar. Sí, sí, sí que hauria sigut maco. Dissequeu-me, sí. I jo seré la peça estrella. Jo seré el dissecat més important del meu jo, museu. Jo, perdoneu, si tu decideixes, molt a favor que la gent es dissequi. Jo vaig dir sempre, jo he dit sempre que a mi m'agradaria que em dissequin. Tu vols ser embalsamat? Jo vull que em dissequin i em posin en el sofà de casa dels meus familiars. Sí. Amb la mà així perquè puguin guardar el comandament a distància de la tele. Dissecat, és que... Està molt bé. Que passa que després es perd el respecte, te pagaran cigarretes... Sí. No passa res. Però no qui passa fumarà res. Que és seu? És igual. Tothom, fumarà tothom. En el futur fumarà tothom. Home, ja et dic jo que si compleixen la meva paraula i en tenen dissecat al menjador, lo raro és que no fumin. Que guai, mira el wasabi peyu. Com mola, tio. A veure, va, més informació. Doncs no heu comentat perquè hem anat directes al gra, però de saber que el nostre protagonista va néixer a Gràcia l'any 1851. Mira, a Gràcia, era una altra Gràcia, era una Gràcia. Sí, era com un poble, era com un poble. De la que coneixem. Sabem que era un aficionat a la taxidèrmia, que va fundar un museu, però també va escriure mitja dotzena de llibres. Carai, sí, mira. Entre els quals hi ha, per si de cas voleu anar a buscar a la biblioteca, sí que volem. El Tractat complet sobre la cria de coloms per un aficionat. Mira! És el títol, aquest. Està molt bé. Moltes coses han fet. Algú té ganes d'anar a veure la no vida dels coloms? No m'interessa, és que els coloms és l'animal potser que menys m'interessa del planeta. Per què? Perquè no, no el suporto, no el suporto. Perquè em els tenim... Em desperten. Què vols dir, desperten? Del soroll. Noi, això em desperta, tu. No, que dorms a plaça Catalunya. Només fa falta un colom per despertar-me. Ah, sí. No és la unió de molts, és un de sol que em toca els nassos. Pel que fa a la seva feina al zoo de Barcelona, sí. Estic parlant d'un Darder, s'ha de dir que en aquelles dates l'establiment era molt diferent, com és ara. Es veu que era molt més petit, ocupava 2 hectàrees. Però és molt poc, això. Quan té ara? 13 hectàrees té el zoo de Barcelona? Hòstia, Déu-n'hi-do. Home, és que és molt gros. Són molts metres quadrats, això, eh? I es veu que no hi havia tanques entre el zoo i la resta del parc. Què vols dir? No sé, era com... I no es cobrava entrada. Era fins com un parc municipal, està bé, tu vas passejant i mira, pots anar... Mira, està bé. Sí, ja està. Home, entenc que no hi havia... Els animals sí que tenien tanques, el que no tenia tanca era... Els lleons almenys, no? Els ocells. Clar, és que els ocells, me'n recordo d'haver anat a veure els ocells i... Home, és que estan engaviats. Home, és que si no... És una mica difícil veure'ls, si no. Si no estan engaviats, doncs miri. No es cobrava entrada fins al 1927, eh? Vull dir que anaves allà, tan tranquil, i era perfecte, doncs, això. Com ha de ser. En total hi havia 163 exemplars. També allà hi havia un viver de peixos. Gràcies a això, en Francesc va poder impulsar la Festa del Peix. Oh, que maco! Què és la Festa del Peix? Sí. Mira, és que no hi ha res que hagi fet aquest home que no tingui connotacions sexuals. Tot, eh? A veure, Peyu, què? Des de lo primer que va obrir... El Conejar. El Conejar. La revista aquella que es deia El Naturista. El Naturista. I ara la Festa, la festa del Peix. La Festa del Peix. Per l'amor de Déu. Peyu, tens la mirada bruta. Segurament sóc jo, sóc jo. Soc la Festa del Peix es veu que va començar a Banyoles, tirant peixos a l'estany perquè es repoblés, i llavors van veure que funcionava, i buita, van anar a les poblacions catalanes a tirar peixos. Però és molt divertit, però vols dir que és com... No il·legal, però... No. Quan canvies l'ecosistema... Bueno, hauries de mirar que els peixos que hi tires siguin els autòctons. No hi tiris piranyes, no? Exacte, no feu allò que hi tiren... No hi tiris silurus.
Silurus? Silurus. Silurus s'ho carden tot. El silur, bueno, si no vigileu les anatus se't carden. Són molt grossos, eh? Però després hi ha gent que els pesca per menjar-se'ls. Sí, són que... gent d'un país concret, sí. No, ho fan, ho fan, no passa res. Jo no dic res, no dic res més. El plat d'allà és el siluro a la planxa, ja sí, està. Sí, sí, no puc dir res més. Ara el pantà de Sau és buit i no passa, però abans passava. Sí. Bé, doncs seguim. Com heu dit, els diaris parlaven molt d'ell, però no sempre en parlaven bé, com us podeu imaginar. Alguns l'anomenaven amb un mot distintiu. Ah. A veure, gent de Sant Jaume dels Domenys. Poble... La pregunta va per vosaltres. És un poble que és un carrer, es veu. És molt maco. Com anomenàvem en alguns diaris en Francesc Darder? Com l'anomenaven? Opció A, el monstre de Banyoles. Opció B, doctor Dardenstein. I opció C, el dissecanegres. Hòstia! Aparteu que ve el dissecanegres. Dissecanegres? Diria aquesta la primera. Aquesta, lo veo. Vinga, va. A l'ofensiu. Quina dieu? L'última. Dissecanegres. Dissecanegres. Sí, dissecanegres, eh? Vinga, doncs anem a veure si és correcte. No, mireu, en els diaris, els articles, hi apareixia com un traficant de caràcter fred, sense cap mena d'ètica. Vaja, com el doctor Dardenstein. Dardenstein. Bon nom, com Frankenstein. Sí, seria per aquí. Seguim, a veure, el tema del negre de Banyoles, que ja és més complicadot, sí. Ja els el toco jo, aquest tema. Vinga, aviam. No en sabem gaire res, no hi ha documents que ho expliquin, però s'especula que va néixer l'any 1800 i va morir més o menys 30 anys després. Vaja. És a dir, que tenia uns 30 anys quan estava allà. Sí, sí. El que sí que se sap del cert és que aquest naturalista francès que el va dissecar tenia més inventiva que res més. Intentava crear una obra artística més que no pas reproduir el que era la realitat. Sí. Aquest home era així i jo el disseco així. Així. Doncs no, tenia molta inventiva. De fet, va utilitzar ulls artificials farcits de palla, perquè veieu el desastre, no eren... Bueno, és que l'altre s'aixafa el natural, l'ull natural. Ah, sí. El natural no aguantes, no, has de posar-hi dues... Algú hi has de posar. Dues bales o el que sigui. Mira, segons els estudis de la possible vida del noi botsuanès... De Botsuana. Ens hem d'imaginar que aquest home realment anava amb pantalons llargs i tenia costums ben europeus. A més, parlava neerlandès per poder-se fer entendre amb els colons holandesos que estaven instal·lats allà on era ell, al seu territori. Mm-hmm. Vull dir que no feia unga-unga, ni anava amb taparrabos i una llança. Que era com estava. Exacte. Això va ser tota una invenció del taxidermista que se'ns va ben inspirar, que va dir, saps què, posarem un taparrabos, una llança... Sí, i ja cara, home, perquè fotre un tio amb texans aquí... És raro. Fa angúnia. Parlant pel mòbil, no? Exacte, sí. No llama tant. No. La controvèrsia va començar amb un regidor de Cambrils, d'origen haitià, que es va queixar d'aquella aberració de tenir un negre allà, enmig. Com sabeu, es va aconseguir retirar el negre de Banyoles. Però la pregunta és, per la gent de Lleida... Aviam. Quin Aviam. Any es va retirar el negre de Banyoles? Home, no fa tant d'això, jo ho recordo. És que clar, no sé. Jo hi era. Opció A, 1990. Opció B, 1997. Opció C, 2011. Jo crec que és el 90 o el 97. 97. El 97? Sí, el 97. El 97? Vinga, 97. El 97, aviam. Correcte! Que fa 4 dies, eh? Fa 4 dies. És molt fort, eh? L'any 91 es va començar a parlar del tema. Però clar, què va passar? Que el 92 hi havia les Olimpíades i Banyoles n'era subseu de rem. Així que es va aparcar el tema i un cop passada la competició va tornar a sorgir. I el març del 97 és quan es va retirar. Tot i que alguns banyolins no hi van estar gaire d'acord perquè segons la Viquipèdia manifestaven que era un membre més de la família. Ja t'encarinyes, sí. Vulguis que no t'encarinyes. Ja, però noi. És un mes. Va, i parlant de taxidèrmia. A Suècia, dins d'un castell, hi ha un lleó dissecat. Ah, molt bé. Sembla un conte. Sí. A Suècia, dins d'un castell, hi ha un lleó dissecat, conegut com el lleó de Gripsholm. Molt bé. És famós perquè es considera, de manera unànime, que és l'animal més mal dissecat de tots els temps. Vaja. Llavors la pregunta serà per la gent de Sant Iscle. Aviam. Sant Iscle, quina és la raó? Per què el taxidermista va fer-ho tan malament? Aviam. Opció A, perquè no tenia prou material per reconstruir-lo sencer. Opció B, perquè va haver-ho de fer molt de pressa. I opció C, perquè el taxidermista no havia vist mai un lleó de veritat. La C. Anem a veure si és aquesta. Molt bé!
A veure, he vist que buscaves, tranquil, ja tindrem la imatge. De moment, això va passar l'any 1730, quan el governador d'Argèlia va creure que seria bona idea regalar un lleó viu al rei de Suècia. És molt bona idea, clar que sí. Ui, tens raó, això. Sí. Aquest li va donar les gràcies i el va tenir tancat dins d'una gàbia fins que es va morir. Un cop mort, el va guardar pensant que ja en faré alguna cosa. Què faig? Ho llenço, això? De moment deixo per aquí, el rebost. Bueno. Sembla una bestiesa, però el rei Joan Carles, quan viatjava a diferents països, no fa tant d'això, li van regalar un guepard, el rei Joan Carles, que sí, el tenia... Ben viu, i va córrer, I va córrer per allà, a la sarsuela. Oi, tant, que corria. Van anar passant els anys i el lleó va quedar podrit i només en va quedar la pell i l'os. Va ser en aquells moments quan el rei va decidir enviar-lo a un taxidermista perquè el dissequés. Amb la mala sort que el nano no havia vist mai un lleó i va fer el que va poder. Clar, si t'arriba la pell... Sí. Però no l'has vist mai? L'has de muntar molt malament, perquè no et quedi bé, bueno, mirant, tenim el resultat d'aquí. Aviam, la foto, Com va quedar? Com... Bueno. Aviam. Espera, aviam. No, fa... aquell lleó no fa aquest soroll, eh? Aquell lleó... Aquell lleó fa... Mic, mic. Perdona, és com... Dents de persona. Té les dents quadrades, que això fa molta basarda. És un os de peluix que se t'ha colat a la rentadora, diguéssim. Sí. És els com... pèls no són els que toquen aquí al voltant de... Vull dir, estan com planxats. És com si... Mira, si em dones una catifa i uns botons, t'ho faig, això. Igual. Però el taxidermista també ho podria haver dit. Sí. Mireu, em sap molt de greu, però no sé fer-ho, Em podeu passar una foto, ni que sigui, per jo tenir una idea. Sí, perquè, nois, de veritat, si haig de fer... Sí. Quin desastre. Ostres, Déu-n'hi-do. Clar, que és... què li dius al rei? El rei no li dius que no, mai. No, endavant. Aviam, l'han encertat els de la segona fila i els de la tercera també, només els de la primera en sap greu, però ara no podreu accedir al concurs. És la normativa, i ja sabeu que som molt estrictes en aquest concurs. Doncs res, segona i tercera fila que podran aconseguir el magnífic lot de conserves Ferrer! Jo estic sorprès de lo que llarga aquest any l'època dels calçots, 9 d'abril i encara estem fent calçotades. Es pot fer perfectament perquè el calçot cada cop dura més. Vale. Endavant, qui encerti la cançó de la Neus, s'ho endú. Ai. Aquella, El Rei León. No digueu res. Rei León. Ah, mira. Com es diu? Com es diu la cançó? Com es diu? Hakuna Matata. Hakuna Matata. Sí, però ho han dit primer a la primera fila, que ja hem set molt estrictes i hem dit que no podíem participar. Sí que han aixecat la mà, que he pensat, bueno, és igual, callaran. Però... És igual. Per tant, això ho han mirat l'Arnau, en principi, perquè la Mia, de primera fila, s'ha tirat a la piscina, però no podia accedir. El lot de conserves Ferrer se l'emporta l'Arnau. Fort aplaudiment per ell i per la Neu. Envia una nota de veu al 634 68 77 70. Bona nit, companys. Hey. M'agradaria preguntar-vos què penseu de la gent que roba coses de poc valor però que realment són necessàries. Us poso un exemple. Aquest dissabte vàrem anar a Calldetenes a veure el monòleg del Pello i portàvem un paraigües perquè plovia molt. I el vàrem deixar als cubells de l'entrada del teatre per no mullar el teatre. I al sortir, un fill de la gran puta i ens varen tenir que mullar, la meva dona i jo, per anar a buscar el cotxe. Clar. Crec que s'ha de ser molt ruïn per emportar-se un paraigües. Sí. Has de sortir de casa ja amb un paraigües, si plou. Sí. Què faríeu amb aquest tipus de gent? Jo, per la meva part, espero que el disfruti i li desitjo que agafi unes cagarrines explosives i que tingui que cagar un lavabo públic i que no trobi paper al netejar-se. Molt bé. Molt bé. Molt bona nit a tots, menys al fill de puta aquest que em va robar el cap.
Encara cou, ostres, eh? I tant que cou, Déu meu. Li ha quedat. Ostres. S'ho mereix. És un càstig, jo crec que proporcional. S'ho mereix. Sí, perquè hi ha gent que roba coses que no sap què està robant en aquell moment. Home, és una malaltia. Però a veure, sí. En el cas d'aquest senyor, entenc que no és perquè sí, és perquè estava plovent i no tenia paraigües. Vull dir, en aquell moment ell tenia una gran necessitat, el lladre. Ja, però... que no s'ha de fer, no? Estic justificant aquesta persona. A mi a un teatre em van robar el maquillatge. Bueno, què passa als teatres? Veus, això no té cap mena de sentit, eh? El maquillatge perquè el vol algú, el meu maquillatge, que tampoc és cap bestiesa, és uns polvos, no? Ja. Hi ha gent que... La gent, què li passa amb els paraigües? Perquè recordo una escena dantesca de moments de molt de frenesí en una fira on algú va treure paraigües de promoció per regalar-los, paraigües d'obsequi, i va haver com una mena de llau de persones, el 90% jubilats, que van arrasant tot. Gent amb 6 paraigües sota els braços. Per què? La meva mare té un problema amb els paraigües. Sí? Li agraden molt? No sé què passa, que tu obres el maletero del cotxe dels meus pares, potser hi ha 10 o 12 paraigües. Ostres, però si mai fem cotxe de 4 places o 5 places, no sé. Va acumulant paraigües, sí. Té aquesta, no sé si té un nom aquesta malaltia. Paraigüisme. No sé, és preparacionista la teva mare? No. Però mira, no sé, no hi pensa que hi en té de paraigües i llavors en veu un i ai, hauríem de comprar un paraigües, si el compra. Home, és que portem uns quants anys que no cal paraigües a Catalunya. No. Clar. Per això, de menys a dir que plogui, tenir un paraigües. Suposo que la teva mare va per aquí. En fi, no robeu coses que vosaltres no us serveixin absolutament per res i estigueu fent una putada amb algú altre. Sí que li va servir, insisteixo. Aquí sempre ho hem dit, el robatori s'ha de produir de baix cap a dalt. Sempre. Robar el milionari no és delicte. No. Bona tarda. Ja està, doncs vinga. Neus. En Francesc de Vies i Riells té una pregunta. Sí, hola, macos. Hola. Mira, tenint en compte els semblants raonables que hem estat comentant abans, Anthony Blake i l'Almodóvar, a mi em diuen, sobretot la meva amiga Mia, tenim l'atent debat de que m'assemblo un empeio. Ah. Llavors, que hem estat comentant abans. Sí, a veure, aviam, ara, sí. A veure. Sí, una mica sí. Tens clatell semblant, eh? Sí. Doble de clatell, poder? Sí. Mira, per alguna escena perillosa de que m'hagin d'apunyalar per l'esquena... No, un salt molt perillós. Un salt molt perillós i que el fiquem bé. També és veritat que tinc un físic que no és difícil que algú s'assembli a mi, diguéssim. Un tio una mica calvo, amb barba... No. Us passa a tots dos. Ens passa a tots dos. Sou molt normals, jo també. Em passa molt normal. Gent normal. I a mi no m'ho diuen tant, eh? Bueno, l'Aina Clotet sempre m'ho diuen, però... No. T'assembles a l'Aina Clotet? M'ho diu molta gent, moltíssima gent. No sé, jo encantada, perquè és ben guapa. És la del... Això no Suècia ha fet últimament. El de la... Sí. El de sí. El d'en Clotet, la filla del doctor Clotet. Sí, filla del doctor Clotet. Sí. Que ja tornaven allà mateix, el nano. Sí. Home, però és molt més famós aquella que son pare. És molt més famosa l'Aina Clotet que son pare, sí. I ha fet molt més per Catalunya. Home, com a actriu i directora... Sí, molt bé. Abraçada des d'aquí a l'Aina. Tu, Francesc, perdona, tu has vingut especialment per això? Perquè tu no anaves a venir, en principi. I t'han dit vine perquè n'hi ha un que s'assembla a tu? O sabies una mica... No, jo sóc seguidor del programa. Ets seguidor del programa, d'acord. He vingut amb substitució de la seva parella. D'acord. La parella de la Mia. D'acord. Una altra cosa, a mi sempre em diuen que qualsevol persona amb barba i ulleres de pasta és igual que tu, Lleida. Sí, bueno, normal. Saps què em va passar a mi? M'envien a mi fotos de... Mira, aquest s'assembla a Antoni Soler. Antoni Soler. I m'envien a mi un senyor random que s'assembla... Un senyor random s'assembla a Antoni Soler. Sí. A mi... M'és igual a mi, de veritat. Sí, ens és igual. S'ha de dir que en Francesc també té una estètica de roba que tu podries anar perfectament vestir com en Francesc. Jo podria anar vestir com en Francesc, sí. Texans i dessuadora, sí. Sí, és veritat. La seva dessuadora és desigual, que segurament la meva no ho seria, però... No ho seria. Aquesta és de Marcelinos, la que porta. Tens xicota? Sí. I com es diu? Tamara. Ah, no té res a veure, No té res a veure amb la meva. Potser s'assembla a la Mireia. Potser sí, no ho sé. Ah, això sí. No seria maco. Seria fantàstic per fer-los anar a llocs. Ara que no parlem de gent que envia coses, estic molt agraït a la gent que m'envia coses, però ja m'han enviat tantes vegades el vídeo de la gent que fa ioga amb cabres... Però tantes vegades... Ostres, no l'he vist pas, aquest. Cada dia m'arriba al meu Instagram un missatge de... Peyu, has vist això? Sí que ho he vist, sí. Perquè, com tu, 300 persones, cada dia m'envien aquest vídeo de cabres fent ioga. Clar,
que està molt bé. Clar. És gent que està fent ioga i llavors les cabretes els hi pugen a sobre i tal, i em diu, Peyu, obre aquest negoci. No, jo t'entenc. A tu no et passa amb alguna cosa concreta? Jo amb la música també, quan veuen alguna cosa, ha sortit alguna cosa de música, sí, un piano, no sé què, tothom m'envia aquest vídeo. Bueno, i suposo que tots veu rebre també el vídeo d'aquella bola que va baixant i fa la sintonia de Titanic. Home, mare de Déu, si l'he rebut, aquella! Que bé, ja era hora que en parléssim, perquè de veritat... En fi, no, però gràcies per enviar-les. Sí, no, tant, molt divertit, molt divertit. El Búnquer, un programa d'esquerres fet per gent de dretes. Amb en Peyu, en Jair Domínguez i la Neus Rossell. Hola, Neus, Jair i Peyu. Soc el Nil i us volia fer una pregunta. Ara que ha mort la Kira Toriyama, quin és el famós que més pena us ha fet que hagi mort? Famós que més pena ens hagi fet que hagi mort? Mira, no ho sé, a mi no... A mi m'ha fet molta pena... Qui? Quan va morir en Pau Donés. En Pau Donés, oh, sí, clar. Sí, sí, sí. Jo, poca broma, perquè quan era petita, la Lady Di em va fer molta pena. A mi també em va impactar. Molt. I van venir molt seguides amb la mare Teresa de Calcuta. Ah, això jo no sé. Sí, va ser, hòstia, quin estiu, tu. I ho veus, aquesta no la vaig patir. Estiu en l'aire, eh? Sí, tu, em van fotre. Jo allà a la piscina i d'allò, hòstia, tu, la Teresa de Calcuta, la Lady Di, bueno, tu, sí, quina ratxa. La Lady Di, me'n recordo que em van despertar a casa meu, jo duia una ressaca impressionant. S'ha mort la Lady Di! Ah, no, per mi, ostres, em va afectar allò, que fort. Sí. Home, era impactant, però pena? No, sí, pena, sí, no. Pena, no. I pensava, mira, quan em mori em trobaré... També hi ha gent que els hi afecta tot, eh? Perquè, noi, quan es mor algun famós a les xarxes socials, hi ha gent també que... Quina gran pèrdua, el trobarem molt a faltar. Home, trobarem molt a faltar el Manuel Fraga. Jo dinaré igual. Però... Sí, dinarem igual. Jo tenia un company de feina, que no diré el nom, però que venia trist a vegades, eh? Què t'ha passat? S'havia mort un famós? No, s'ha mort... És que... Oita... Ha mort Salvador Dalí. Ostres. Bueno, aviam, molta pena, però era molt gran, ja. Però també per la gent que és propera, no? Els familiars, és com, ai, noi, no ploris tant, que ploro més jo. Ja ens hi ploreu més vosaltres que els familiars. No sé. Sí. Bueno, tu no parlis gaire, que vas plorar quan en Piqué va deixar el Barça. I no li interessa per res. M'importa un bledo! Però vaig pensar, mira, maco. Et va saber greu. Bueno, sí, perquè jo sí que havia viscut aquella època del Barça. Sí, home, aquella època. I ell lluita. Aquella època que jugaven. Sí. Josep Lluís Núñez és mort, que ho sapigueu. Sí, però... No es va saber greu? És que va ser com una època que es va morir com molta gent, no? Sí, Fèlix Millet, és viu o és mort? És mort, és ben mort, em sembla, sí. Mort, però primer es va morir la dona. Josep Lluís, no te saps què va passar? Que vaig veure una foto de retru que s'ha mort i vaig pensar que s'ha mort en Jordi Pujol? No. Bueno, espera. Estem a 9 d'abril, eh? Vull dir que en aquell moment em vaig confondre i després vaig dir, ai, no, quina ensura. Neus, vols que... Sí, és que en Francesc m'ha dit que no havia acabat de fer la pregunta. Ah, no acaba la pregunta, Francesc, perdona. És que Francesc has obert un valor, però... Ai, que se semblava en ell. Digues, Francesc. Què? A veure, partint de la base dels semblants raonables, quina diríeu que sortiria la suma d'entre en Peyu i jo mateix? Quico Rivera? Home, més per part teva que per part meva, perdona. Perdona, eh? Dono la raó. Quico Rivera o... Quico Rivera. Hi ha alguna altra opció? No sé si algú vol dir... No. Jo no la sé, no. No. A més, quan dues persones molt semblants s'ajunten... Sí, surt algo completament diferent. Pares molt iguals. Sí. Que això és molt sospitós, també. No us ha inquietat. Parelles que semblen germans. Sí. Ui. Sí. És veritat. Sí, no ens agrada. Ui, sí, els dos pèls rojos. Sí. I llavors el nen surt totalment diferent. Ui, és veritat. Perquè l'ADN diu... És veritat. No em toquis. L'ADN és més llest del que sembla. Sí, l'ADN és molt llest i de pares molt lletjos pot sortir una criatura preciosa. Sí. I al revés també ho hem vist. El Búnquer és un programa escrit des del privilegi. Des del privilegi de tenir uns oients com vosaltres. Bona nit a tothom. Sóc la Marina de Barcelona. Hola. Però visc a Seattle. A veure, és per la Neus aquesta pregunta. A veure, l'altre dia parlaves de que necessites tenir les mans calentes per tocar el piano bé. Aquí t'envio dues idees, per calentar les mans. Ja em diràs si t'agraden o no t'agraden.
Vinga, moltes gràcies i felicitats pel programa. O per... Oh, perdó. Adéu, bona nit. Què ha passat? Què ha sigut aquest final tan estrany? A veure un moment. Hi ha hagut una adversativa un i final després... molt, molt poc ortodox, aquest molt, final. No. Oh, perdó. Perdó. O per... Oh, perdó. Adéu, bona nit. O per... Oh. Bona nit a tothom. Jo l'entenc. Tenia ja tota la nota d'àudio gravada i ara tornar a gravar ja, això... Ja, tira tu. I ella bonament deu haver pensat, ja ho tallaran ells. No. I no. Aquí no es talla res. Aquí no es talla res, aquí va tot tal qual. Mira, ens ha passat un link per si vols comprar aquests guants, Neus. Ah. Recargable Battery Electric Heated Gloves for Arthritis Hands, eh? Home, ah, no. Arthritis Hands, perdó. Ah. Ja deia que era un nínxol de mercat molt, molt acotat. He pensat... Mira quina pensada, tu, pels pianistes, tu. Que bé, tu. Guants per pianistes, per guitarristes. No. És per gent que té artritis. És que la lletra era molt petita. Molt petita, la lletra. És culpa de la lletra, sisplau, que soni l'alarma ja. És un malaltia òssia de manual, eh? És un altre de... Agafa. Oi. Mare de Déu, senyor. Bueno, sort que ho hem de deixar aquí, perquè ens arriba una notícia d'última hora. Es registra la caiguda del preu del bitcoin més important de la seva història. La criptomoneda val, en aquests moments, un 85% menys que ahir al vespre. Merda. La caiguda ha començat al matí, s'ha pronunciat a mitja tarda, quan els inversors han començat a retirar els seus fons, provocant que bitcoin bloquegés les operacions de retirada i canvi. La decisió no ha estat ben rebuda pels usuaris, que han respost al corralito, retirant massivament els seus capitals un cop els ha estat possible fer-ho. La crisi financera digital no ha arrossegat la resta de criptomonedes ni tampoc ha afectat les borses convencionals. Si més no, de moment, ja ho anirem seguint. En fi, per la gent que tingui artritis, ja sapigueu que teniu uns guants per a vosaltres. Nosaltres ho deixem aquí, tornem com sempre a les 9 del vespre al búnquer a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau.